Quiero ser parte tuya y poder enterarme de algo más de ti, de ese brillo en tus ojos. Perquè jo les vull de veritat. Ara van fer un campus aquí a l'Stoke City. Sí. Un campus, l'Stoke City és un equip de la Premier League, de mitja taula. He fet un curset aquí, els entrenadors me van dir, el nivell que hi ha és espectacular. I hi ha 5 tios que se'n van allà a provar. El mes d'octubre, amb un anam, a final d'octubre jo hi vaig... Ja m'ho direu un coco i tot això, però posaré una noteta i tot això. Sí, m'ho anant cap allà i n'hi ha 5 que van a provar. Escolta, el normal és que no en agafin cap i ells ho tenen clar. Bé, però l'experiència... Però només és fet de que te deixin provar. Hola, som en Xisco, entrenador del Villacarlos. Bones festes de Sant Jaume. Hola, soy Tito, capitán del Villacarlos. Buenas fiestas de San Jaime a todos. Hola, soy Víctor Magajón, delantero del Atlético Villacarlos. Yo te deseo una buena fiesta de Villacarlos. Hola, soy David Sánchez, lateral de Villacarlos. Te deseo una buena fiesta de San Jaume. Hola, soy Telmo, el portero del Villacarlos y os deseo unas buenas fiestas de Villacarlos. Hola, soy Alejandro, banda derecha de Villacarlos y os deseo un glorioso San Jaume. Hola, soy Zaki, lateral derecho y buenas fiestas. Hola, soy Fonso, en centro y buenas fiestas de San Jaime. Hola, soy Nacho, soy central de Villacarlos, glorioso San Jaume. Hola, soy con Miquel y soy delante y buenas fiestas de San Jaume. Hola, soy Rodri, defensa y buenas fiestas a todos. Hola, soy Mar Rodríguez, central de Villacarlos y os deseo unas buenas fiestas de San Jaime. Hola, soy en Josep Carretero, us desitjo unes bones festes del Castell. Hola, som en Miquel, som el lateral del Castell i us desitjo bones festes. Hola, soc en Marc, lateral del Castell i espero que tingueu bones festes. Hola, soy Ignasi Ensenyat, orgullós jugador de l'infantil del Castell i us vull desitjar un gloriós Sant Jaume. Hola, soc en Frank, mig centre del Castell i us vull desitjar unes bones festes de Sant Jaume.